que totes les dades ens poden ajudar a entendre la realitat, però no són la realitat. A mi m'agrada aquesta imatge perquè precisament reflecteix que a vegades s'entén millor la planta quan veus els nombres, quan veus les dades, que no quan estàs mirant amb un angle o amb una perspectiva personal i moltes vegades subjectiva. Quan ho pots veure d'una altra manera i amb números és més fàcil. I sempre faig amb el professorat, quan fem formació, els hi faig aquesta reflexió. Si jo us digués, aneu a comprar la poma més maca que trobis, la que més us agradi, i digueu 3 característiques que té aquesta poma, val? I aquí jo, si fos presencial, doncs us ho preguntaria tot. En aquest cas, no us demanaré escriure-ho al xat perquè no estarem en 20 minuts, no, en trigarem molt més. Però imagina que tu diguessis: "Vaja, doncs la vaig a comprar i serà, no sé, verda, tersa, rodona, no serà macada, negra o". Doncs, si cadascú ha pensat 3 característiques, veurà que no tothom ha dit rodó, vermella, potser ha dit verda, ha dit vermella o ha dit groga, perquè l'apreciació personal sempre és diferent. Però quan nosaltres anem a mirar, en realitat, aquí hi han moltes característiques que les podem unificar. Tu dius: "No, no, és que tots hem escollit un color, tots hem dit, doncs, un gust, si serà més dolça o menys. Tots hem dit si serà, doncs, de quilòmetre zero, potser. O potser això no ho ha dit ningú. És dir, una cosa són els descriptors que tu fas servir per identificar les coses i l'altra són els indicadors als que ens podríem posar d'acord. És dir, si tots valoren el color de la poma, això és significatiu. I ho podríem quantificar. Quants són vermells, quants són verds, quants són grocs, i podríem arribar a la conclusió de que la gent d'aquesta conversa, doncs, prefereixen les pomes vermelles, no? Una cosa que era una qualitat, que era, doncs, el color, s'ha convertit en una estadística que inclús podríem identificar, doncs, si correlaciona o no amb el gust, o correlaciona o no amb el lloc on vivim, o correlaciona o no amb l'edat que tenim. És dir, a poc podem passar d'aquesta realitat, que és un contínuum, a parts de la realitat que identifiquem numèricament. I això és un gran què. Quan els homes van aconseguir això, van aconseguir comparar elements que són absolutament subjectius. Si t'agrada més una roba o una altra, si compres abans una cosa que una altra. Quan nosaltres podem identificar i comparar, correlacionar, buscar causes i efectes, o com a mínim dades comunes, entenem millor la realitat. Per una banda, seria el que anomenem l'estadística descriptiva, descrius les coses, no? Però també pots aventurar que una altra conversa a la tarda, que tornarem a repetir això, potser si teniu la mateixa edat, si la gent és dels mateixos llocs, si té els mateixos diners o disponibilitat de comprar, la prospectiva ens permetrà identificar què faran la gent.